en relación a la subvenció que s'ha perdut de les ajudes habitacionals per a les persones víctimes de violència de gènere. Es diu la regidora que l'Ajuntament no ha demanat la subvenció, però resulta que no l'han demanat i la Conselleria l'ha ficat a la nostra disposició. No entenc per què s'ha perdut i li vaig a dir per què no ho entenc, que és la meva pregunta, que no l'he vist que vostè la contestara. Hi ha un informe de la psicòloga municipal que diu que s'han detectat fins a un total de 18 famílies susceptibles de recibir esta ajuda i vostè mos ha dit així que les famílies no compleixen els requisits de la subvenció, però no mos diuen quins són aquests requisits que no compleixen les famílies, perquè mire vostè, l'informe de la psicòloga municipal, poc més o menys, que és un informe per a mi de totes impresentable, perquè no és un informe on amb objectivitat, que és el que se li pressuposa a una funcionària, ens diga quins són aquests requisits que no compleixen aquestes famílies. Aquesta funcionària ens diu que hi ha un escàs mercat de vivendes d'alquiler en Llíria, no ens ho justifica ni ens diu quina és la font en què es basa per a fer aquesta afirmació, però això no té res a veure amb les famílies. Ens diu que la pràctica habitual de contractes irregulars, perdona, que la funcionària municipal està dient que hi ha una pràctica habitual al nostre municipi de contractes irregulars, jo li pregunto, anar a vostès a denunciar aquesta pràctica al juzgat? Perquè entenc que és el primer que han de fer. Si això és cert, entenc que és el primer que han de fer. I en acabant ens diu que el motiu són prejuicios raciales i culturales de los arrendatarios para alquilar viviendas. Com? Com? Això és insultar els veïns propietaris d'aquestes vivendes a Llíria. Els prejuïcis i els juïcis de valor, els que fa ella en el seu informe, que són inadmissibles. Els informes dels funcionaris, com a mínim, han de ser objectius i basar-se en dades objectius i no en judicis i o prejudicis personals, com fa aquesta dona, a aquest informe. Aleshores, vist aquest informe que ja li he dit de què el qualifica d'impresentable per a justificar que a l'Ajuntament de Llíria li donen una subvenció que no demana, però benvinguda sea, 20.600 euros per a pal·liar un problema que existeix i que reconeixen que existeix perquè hi ha 18 famílies detectades que necessiten d'aquestes solucions, jo vull i sol·licito dues coses. Per una banda, que l'equip de govern prenga les mesures pertinents, porta al juzgat aquests contractes irregulars que sembla ser ha detectat la funcionària, que per supost que prenga mesures i que parli amb aquesta funcionària, perquè vull i m'agradaria que em diguera quines són les raons objectives d'aquestes famílies i quins són els requisits que aquestes famílies no compleixen. No que me vinga així a insultar als propietaris, perquè mire vostè, el propietari d'una vivienda fa el que considera, l'alquila o no l'alquila, i aquest problema no només el tenen, com diu ella així, persones desconocides o procedentes d'altres cultures o ètnies, aquest problema també el tenen veïns de Llíria i del poble, també el tenen, no són d'altres ètnies o cultures, també el tenen. Aleshores, a mi m'agradaria demanar que se demanen responsabilitats davant d'informes que són juïs de valor d'una funcionària totalment inadmissibles i jo volguera un informe objectiu. Jo volguera un informe objectiu on vostès mos diguen el per què aquestes famílies, que requisits concrets d'aquesta subvenció que demana aquest decret no compleixen i el per què no s'han pogut donar, però en dades objectius, en criteris objectius, no en juïcis de valor. I, per supost, m'agradaria que denunciaren aquests contractes irregulars. Jo crec que el tema de serveis socials s'ha quedat que es tractarà en la comissió, és un tema tancat i en la comissió se parlarà. Nosaltres pensem que els funcionaris d'aquest ajuntament, dels quals jo soc un d'ells, som gent molt, molt legal, molt implicada, que donem
el 99% dels treballadors donem el 150% en aquest ajuntament per a que Llíria funcione, per a que tots els regidors i jo com a alcalde puguen traure davant la feina, vale? Perquè així la feina és perquè hi ha una gent que està treballant, cobra, clar que cobra, però treballa molt més del que la gent les valora. Per tant, me pareix un poquet de fort i fora del lloc també, que en un lloc públic com el plenari este d'ací se traga, i alguna vegada s'ha tret també d'altres treballadors, d'altres companys meus, vale? I estic ara, està, estic ara molt cabreixat, no vull dir una altra paraula perquè estic cabreixat, vale? Se traga així públicament coses en contra de treballadors públics, els quals el 99% se deixen la pell per a que Llíria funcione. Perquè quan aquí és una persona, a l'hora que siga, vaja, que poden haver problemes, que poden haver coses que ens complisquen en un cap de setmana o en unes festes i no poden solucionar en el moment. Sí, és cert, perquè la gent també té dret a anar-se'n de vacances o estar a gust fora. Però la majoria de la gent li hem dedicat hores, hores, a canvi del salari, que sí, és el que és, però hores extres per tots els processos sense cobrar-les per a que Llíria funcione. Per tant, jo demanaria, per favor, que si hi ha algun tema que té que fer respecte a funcionaris, se parle o se diga que parlar, no així.